a saber un poquet, va ser un test extraordinari urgent, que no dic que demanaran més ajudes, que el termini finalitza el dia 9, si no m'equivoque, i entonces, clar, com el ple el faríem el 27 de mes d'abril, com tot l'ordinari, pues, per estar dintre, pues, que ens puguem dir que sí, que ens puguem dir que no, pues, anem a fer l'extraordinari en dos punts, que seria primerament la ratificació de l'audiència del ple i segon ja passarem a la ratificació de l'audiència. Llavors, portem la ratificació, vaig a favor de ratificar-la per una mica. I passarem al segon punt, que és la sol·licitud de les ajudes a la Conselleria de Hisenda per a tema d'espoli. S'han fet dos memòries tècniques, una concretament de l'apartat de Serrans i l'altra dels polígonos de Sant Josep del 2002. I què es pretén això? Una petita explicació, també mirant l'ordre que vaixem en el mes d'octubre i després, posteriorment, en març, vaixeria la resolució que donava pas a l'apertura de la convocatòria. Anteriorment van haver algunes reunions per part del conseller d'Economia explicant el motiu d'això, que en poques paraules són aproximadament sobre 10 milions d'euros que es destinarien en principi a tres comarques, la Comarca de la Vall de Baida, i que hi havia unes condicionants per a que les actuacions foren més polígones. L'ordre i la resolució regulen els percentatges que poden arribar fins al 100%, tenen que ser projectes que superen més de 50.000 euros i en principi, com he dit, el 100% en principi la quantitat màxima que podria ser subvencionable. Nosaltres, a criteri dels tècnics també, hem mirat quines possibilitats o què és el que creïen convenient per als polígons i el que hem fet ha sigut quasi pràcticament el mateix uns que els altres. El Sant José o el Serrans tenen una necessitat que es basa fonamentalment en el tema de la TEC, com es diu, és que no recordo de mai. La fibra òptica, que això sí que ho hem demanat, perquè avui les empreses, afortunadament grans, que n'hi ha en els dos polígonos, doncs demanen aquest tipus de servei, no? I la fibra òptica és molt important. I en aquestes dues memòries hem valorat i hem vist la possibilitat d'incloure-lo, doncs com sempre, per a presentar en jardins, perquè dona punts, asfaltar, coses essencials, en Serrans sí, perdó, en Serrans hem també proposat que
bueno,